No s'han d'utilitzar coixins rodons tipus flotador per seure al malalt. Això no distribueix la pressió, la concentra provocant un edema i una congestió, produint un augment del risc de patir una lesió. Hem d'evitar fer massatges a la pell sobre les prominències òssies perquè podem afavorir la formació d'una lesió per pressió. No elevis més de 30 graus el capçal del llit. A més graus, més pressió sobre prominències òssies. A malalts amb sonda nasogàstrica, disfàgia, respiratoris, valora tu mateixa els riscos i les opcions més adequades. En decúbit lateral no sobrepassar els 30 graus, ja que augmentaria 4 vegades més la pressió sobre els trocànters. Posa-li una mica de colònia. No es pot posar productes alcohòlics a la pell ni dels adults ni dels nens. I això per què? Perquè resseca molt la pell i això pot afavorir a lesions. No utilitzarem matalassos convencionals en aquells pacients que tinguin risc de patir úlceres per pressió, perquè aquestes superfícies no permeten disminuir la pressió en les zones de contacte del pacient amb la superfície del matalàs. Si teniu algun pacient amb risc de patir una úlcera per pressió, sobretot no inventeu. Utilitzeu superfícies homologades per la pressió o dispositius que tenim a l'hospital homologats per alleugerar la pressió. No podem sentar els nostres pacients si tenen risc o lesions relacionades a la dependència si aquests no tenen una capacitat de reposicionar-se. En cas de que no tinguin aquesta capacitat de reposicionar-se i els hem de seure durant un llarg període de temps, recordeu que hem d'utilitzar superfícies especials de maneig de la pressió. No arrossegar el pacient al transferir-lo o recol·locar-lo d'una superfície a l'altra. Evitem les lesions per dispositius. Sempre que puguem, quan col·loquem un pacient al llit, hem d'evitar que, per exemple, la sonda vesical se'ns quedi per sota de la cuixa o inclús les ulleretes nasals no se'ns quedin pegades aquí i sempre que puguem ficar alguna mesura de prevenció. No col·locar o retirar tant bolquers com empapadors com cunyes arrossegant, ja que en aquest moment se pot generar una força de fricció que podria provocar una lesió al malalt. No tracteu de retirar les pomades o les cremes que continguin òxid de zinc amb aigua. Ho heu de fer amb oli. En pacients incontinents no aconsellem el doble bolquer, entre altres motius perquè augmentaríem la temperatura de la zona. No utilitzar instruments, escales o sistemes de mesura que no siguin vàlids o estiguin indicats per al tipus de lesió o context. No apliquis més d'un apòsit en una mateixa cura. L'efecte produït sobre la ferida és l'apòsit que contacta en la ferida. No obtindràs més benefici per més apòsits que hi col·loquis. No utilitzar adhesius forts en pacients amb pell fràgil. Podem causar lesions. Sempre utilitzar adhesius en base de silicona. No aplicar els apòsits de diferent manera a les recomanacions específiques del fabricant. Comprovar si es pot retallar o no, perquè si ho fem podem alterar les seves propietats. No utilitzis suplements nutricionals sense haver fet un diagnòstic de l'estat nutricional. No implanti cap tractament tòpic sobre les lesions sense fer un correcte diagnòstic. Al mercat tenim molts productes i molts apòsits que podem utilitzar-los, però hem de fer una bona classificació de les lesions, saber l'etiologia i la causa per què tenim aquesta lesió i tenir en compte les malalties concominants del pacient que tenim davant.